Bon dia, som a Badalona i avui toca cursa per muntanya, trail solidària d'Institut Guttmann i a donar-ho tot, Va, serà guapo. Són 13 quilòmetres, uns 600 positius, per aquí les muntanyes de Badalona. Saps com es paga? Sí. Algun corribleta vas al mig, sí. Baixes, com al final de l'any passat. Vaya dos tenim aquí, Això serà dur. Que vas a baix de tot ciment i fer la volta i acabar. Ja clar, vistes guapes a Barcelona, Escalfant una mica. Uf! Bon dia, com va? Ja comença això, sortida. Joder, vaya gira. Agònic. Sí. Quilòmetre 2,5. Que agònic, tu. Va. Sí. Ara ve pujada al Vigia de Badalona, que és bastant dura. Ja veureu. Pujada llarga. Vigia de Badalona. No entenc res. M'han dit que vaig quart, però si hem sortit els primers. No entenc res. Abans m'havien dit que anava quart, ara vaig primer, sense adelantar ningú. Pim-pam. Quilòmetre 11, tinc el primer a prop, però va molt bé. Uau. Un gust córrer per casa, però quina agonia que enruti. I ara ja baixada final, segueixo segon. El primer ha anat molt ràpid. A veure si puc mantenir la distància. I ara sí, hi ha un altre cop aquí que enruti, ja diria que no em pilla ningú. Content. Ho he donat tot. El primer ha anat molt bé. Enhorabona, perquè ha volat. Enhorabuena. Wow.
Oh, molt bé, tio, has volat. Molt bé. Fotos cracs, tio. Fotos cracs, tio. Fotos cracs. Sí, sí. L'última pujada s'ha fet llarga. Aquí el tenim, Pam! Bona! Bona, tio! Què? Bonita, papa. Tio. Ara, molt bé. I cursa molt ràpida, 1 hora, 3 minuts, 14 quilòmetres, 700 positius. Per aquí, Can Ruti, recorregut espectacular, la veritat. M'ha encantat. Ara us ensenyem l'entrega de premis. Xavi, tercer. L'Oriol s'ha fotut un carrerón també. I el primer ha volat. Xavi, resumeix la cursa en unes paraules. Molt èpica, tio. Un recorregut que no havia passat mai. Mira que sóc d'aquí, de la Serralada, i molts trams que no havia passat mai. Molt guapa, tio. La veritat és que sí, ens ha molat molt. Ens hem fotut estopa a la bona. Mireu, aquí estem amb el principal responsable de la cursa i de que tot això sigui possible, en David Neira. Ara ens explicarà de què va tot això. És veritat. David, com neix aquesta cursa? Hola, Pol. Gràcies per venir un any més al trail que organitzo. I, bueno, content de la participació que hem tingut aquest any, que hem superat expectatives. És brutal. I, bueno, com tu saps que ets corredor, que has disfrutat molt amb el trail, i, bueno, molt contents, i sobretot donar les gràcies al Pol i a tots els que han vingut a participar per l'èxit que hem tingut. Ha estat un plaer, cursa excel·lent per ser la primera edició flipant i participació recorregut tot de 10. I bueno, us esperem l'any que ve, que ja anirem informant. I tota la recaptació va per la destinació a l'Institut Goodman perquè fan la renovació de tot el que és l'àrea esportiva de rehabilitació del centre. Guai. Vale? Gràcies. Així que ja sabeu, cursa solidària a Badalona de 10. Ens veiem l'any que ve. Ens esperem a l'octubre, el pròxim repte dels 100 quilòmetres, vale? Que aquest cop, com sabeu, sempre van per a FANOC, nens amb càncer. 11 d'octubre al Passeig Marítim de Badalona. Ja podeu començar a fer equips o a preparar-vos per córrer els 100 quilòmetres individual. Hi haurà diverses distàncies. Dorsal lliure solidari per córrer el que vulguis. 50 quilòmetres, 100 quilòmetres individual i 100 per equips. Que els equips seran de 2 a 10 persones màxim. I entre l'equip heu de completar els 100 quilòmetres. Us esperem. Ja sabeu, ens veiem. Adeu. Brutal. Molt bé.